quan cauen gairebé 200 litres d'aigua en tan poc temps hi ha coses que no es poden evitar, però el que sí que s'hagués pogut evitar és si haguéssim tingut un bon manteniment d'aquestes rieres, doncs no estaríem parlant de desgràcies personals, que veurem aquí aquesta família com malauradament ha perdut la vivenda, ha perdut el taller on hi treballava l'home de la casa i per sort en aquest moment no hi havia ningú a la casa perquè l'aigua va arribar fins a la teulada i en aquestes crescudes tan ràpides no es pot avisar i haguéssim patit una desgràcia. La qüestió està en primer la prevenció i ara sobretot poder ajudar a les famílies i tenir un bon assessorament en situacions tan dramàtiques o en situacions tan complexes com la que ha viscut la nostra ciutat.